Hola, buen día. Estoy casi intentando grabar y a ver cómo acaba la cosa, lo que sería la explicación de las clases teóricas de música de tercer, correspondientes a la semana del 23 al 28 de marzo. Si recordeu, el día que donaren clase al instituto, estuvieron hablando de la ópera francesa, pero también les tocaría reprendre el libre a la página 109, o 108, perdón, 108, que son parla de l'òpera italiana. Bueno, si recordeu de les explicacions que fèrem en temes anteriors, diguem sempre que l'òpera italiana un poquet era la que havia iniciat l'estil i el que l'havia d'anar desenvolupant al llarg del classicisme. Pues bueno, el romanticisme no va ser diferent, és a dir, va ser l'estil d'òpera un poquet predominant. És veritat que, com ja hem comentat, tant el sorgiment de l'òpera francesa com sobretot de l'òpera alemanya, es restarà un poquet de poder, però en definitiva continuaran sent el país capdavanter. Diu en el llibre que l'òpera italiana havia influït fortament a Europa fins que va aparèixer el drama wagnerià. És veritat que a partir del drama wagnerià, com estava dient, l'òpera alemanya té més importància, però insistisc en que seguirà sent l'òpera de referència. El primer compositor que ens parla en el llibre és de Gioachino Rossini. És el primer compositor a nivell de cronològic del que venim a parlar avui, ¿vale? Digo así, o resalta así dos sobreseues, que son el Valverde de Sevilla y Guillem Tell. Bueno, alguna cosa también sobre Rossini. Ahora no tengo yo así el álbum. Bueno, así tenía página de referencia, que sería la Wikipedia, así trobaré mucha información. Este que tenía así en la foto es Rossini. Va a nacer en 1792, va a morir en 1868. Es decir, va a tener una vida pro larga, 60, 60, 76 años, ¿vale? Però d'aquests 76 anys no va estar treballant al món de l'òpera tant de temps, perquè si mirem la relació d'òperes seues, val? Encara que fique obres, veureu que pràcticament totes elles són obres, val? Òperes, perdó. La primera òpera és de 1810, és a dir, pillant 18 anys, molt jovenet. Hi ha que pensar que en aquesta època tot anava molt més ràpid i pues, la gent començava a treballar molt més prompte. 18 anys era una època més que normal per a qualsevol compositor, per guanyar-se la vida, val? I l'última òpera que té escrita, és curiós, és de 1829, és a dir, que en apenes 19 anys, 29, no, 19 anys, correcte, desenvolupa o escriu totes aquestes òperes, crec que n'hi havia unes 40 i pico òperes, són prou. Lo curiós no és això, lo curiós és que des de 1829 fins a l'època a la que ell mor, ell mor el 1860... 68, val? És a dir, pràcticament 40 anys en què no escriu òperes. Per què? Perquè en 20 anys ne fa 40 òperes i sent un compositor d'èxit després ja no escriu més. Però bueno, n'hi ha diverses raons. Una primera raó dirien que és que no li feia falta, és a dir, Rossini va guanyar moltíssims diners en aquestes òperes que va escriure, va fer un compositor realment dels més famosos de la seva època i per tant ja no necessitava escriure més per a viure. De fet, va dedicar-se a partir d'ahir a viure bé, a viatjar per el món, sobretot el món de la gastronomia. Si el vegeu, pareix que és un home que estigui prou groset i és que li agradava molt el menjar, fins i tot, n'hi ha com a curiositat, una recepta seua que són els cannelloni a la Rossini, que són molt famosos, i va ser ell el que va fer aquesta recepta, ¿vale? Bueno, però no sé bé del tema. Primer lloc, que estava comentant que podria ser una raó els diners que va fer, però no crec que sigui la raó principal, és a dir, perquè a ell li agrada la música, li agradava. Jo crec que ell s'adona compte de que l'estil que comença a agradar en el món ja no és l'estil que ell dominava. És a dir, ell s'ha dit moltes vegades que és el més directe continuador de l'òpera de les òperes de Mozart, un estil molt semblant al de Mozart, evidentment un poquet més modern perquè ja havien passat ja uns anys des de la mort de Mozart, però realment diguem que podríem, encara que estem en el romanticisme, qualificar les seves òperes quasi, quasi com a clàssiques, ¿vale? Que és el que passa, que els gustos canvien, que el món ja comença el món de l'òpera, evidentment, comença a predominar l'òpera o l'estil que està imperant en Alemanya, l'estil wagnerià, i no és un estil en el que ella es senta a gust.
ni en cuanto al desenvolupament dramàtic, sinó fonamentalment en el tema musical. Tenia molts avanços harmònics, melòdics, en les òperes, que li pillen un poquet fora de joc. I ell, quan està a la cima del seu èxit, sap retirar-se a temps. Possiblement de la seva relació d'obres, que tenim així, les més interessants siguen, per supost, el Barbero de Sevilla, seria l'òpera més important seva, però la segona òpera d'importància seria possiblement Guillermo Tell, que és l'última que escriu. Aleshores, ell deixa el món de la composició estant en la cima. Aleshores, crec que és un moviment prou interessant. A banda d'aquestes dues òperes, també podem considerar alguna més, la Cenerentola, la que és la Cenicienta, la Gatxa Ladra, la Italiana en l'Argel, també està per ahí, aquí està, val? Pues, i totes elles, diguem que serien òperes molt agradables d'escoltar, on hi ha molts artificis virtuosístics, en òperes en les que els cantants tenen que estar molt àgils a l'hora de cantar, i són òperes que s'escolten prou bé. Tenia molta gràcia este home, i els libretos estan prou bé, els arguments són prou bé detinguts, i vos dic que pràcticament totes elles van ser grans èxits en el seu moment. Avui en dia, moltes d'elles encara continuen representant-se, i és un dels compositors importants del període, val? Bé, a banda de Rossini, es parlen dins d'esta primera època, que podríem més o menys considerar que està en el primer terç del segle, els 1840 podríem fer-la arribar, val? Aquests dos compositors que citen són Vincenzo Bellini i Gaetano Donizetti. Són dues realitats completament diferents. Anem a començar per Donizetti. Donizetti seria un poquet el rival de Rossini, rival, ben entès, una sana rivalitat, en el que seria el panorama operístic, perdó. Donizetti. En el panorama operístic d'aquella època, de principis del segle XIX, en Itàlia, val? Un compositor molt prolífic, més encara que este que Rossini, si mirem la llista d'òperes, és algo al·lucinant. És a dir, mireu, totes aquestes òperes va escriure Donizetti, val? I va viure prou menys que Rossini, si mireu, va néixer en 1697 i va morir en el 48, és a dir, 51 anys, intents menys. És veritat que l'altre, com he dit, estigui 40 anys sense composar òperes, però bueno. Per què esta profusió d'òperes? Pues bueno, perquè evidentment era un negoci, i per exemple a Sergio Donizetti li preocupava molt aquest aspecte, l'aspecte econòmic, eh? Per això no és raro, pues, per exemple, anem a mirar, mira, una òpera, a veure, trobem algun exemple, si també era cronològicament, val? Mira, exemple, una òpera composada el 6 de febrer de 1830 o estrenada, la següent el 28 de febrer, és a dir, en apenes 3 setmanes, una òpera. Això és una cosa increïble, ¿vale? Però no és l'únic cas. Si continues buscant per així, veuràs que en qüestió, per exemple, del 17 de gener al 27 de febrer, en un mes, una òpera. Pues són coses que es sorprèn, perquè ja us dic que una òpera és una cosa molt complicada d'escriure. Possiblement sigui aquesta la crítica més gran que se li fa a Donizetti, és a dir, que si ell s'haguera preocupat més dels diners que va guanyar, i sí que haguera cuidat un poquet més les seues òperes, segurament seria avui en dia més reconegut com a compositor del que realment avui ho és. No vol dir això que no sigui considerat, és a dir, quan s'esmena com a un dels tres millors compositors d'aquesta primera època, és perquè evidentment és un gran compositor, però possiblement haguera pogut ser un millor compositor. Des d'aquest llistat, el que hem vist, doncs n'hi ha moltes obres que podrien destacar, possiblement les més interessants o les que més fama tenen avui en dia serien, a veure, per exemple, tenim l'Elisir de Mori, segurament una de les més interessants, val? Després, en el arxiu que he creat jo, en enllaços de YouTube, teniu algun àrea d'esta obra, en concret una furtiva làgrima, que és una àrea molt bonica, Lucrecia Borgia, Lucia de Blamire-Murr, també teniu ahí l'escena de la locura, que és molt famosa, també en els enllaços que després vos recomanaré, La fi du regiment, la seva cèlebre ària on donen nou, el tenor dona nou dos sobreaguts, Don Pasquale, per supost, en fi, en definitiva, que té moltes òperes
Aquestes 80 i pico òperes que té, pues n'hi ha, però almenys de 8 o 10 òperes molt, molt, molt importants i molt representades encara avui en dia, val? Un estil, per altra banda, molt semblant al de Rossini, un estil molt alegre, molt viu, molt elegant, amb molta coloratura, és a dir, en definitiva, una òpera molt belcantista. Però, des de luego, si tenim que parlar d'autors belcantistes, sense cap tipus de dubte, el gran autor belcantista és el tercer que cita en el seu llibre, que és Vincenzo Bellini. Vincenzo Bellini, que a diferència dels altres dos compositors, viu molt poc de temps. A veure, si fiquem a la biografia de Bellini... Bueno, això que vos estic mostrant jo ho podeu trobar en la Wikipedia i consultar-lo, sinó que este que passa és que teniu que veure així, Bellini, vale? El vegeu prou jove perquè és que va morir molt jove, és a dir, nasqué en 1801 i va morir en 1835, apenes 34 anys. Molt poquetes òperes, per tant, si mirem la llista d'òperes que està ací baix, apenes són unes 10 òperes, però aquestes 3 d'aquestes 10 òperes, és a dir, com este home sí que tenia molta cura a l'hora de composar les òperes, doncs n'hi ha 3 o 4, per exemple, El Pirata, després La Sonàmbula, Norma, per supost, i Puritani, i Capulet és menys important, val? Doncs són obres de referència en el món de l'òpera, en definitiva, Ja veureu en l'arxiu, en els enllaços que teniu, pues, fragments de Norma, crec que també vos he ficat algun fragment de La Sonàmbula, en definitiva un autor que cuida molt la melodia, són melodies, les seues àries són una bellesa en les seues melodies increïble. No, si teniu oportunitat, per favor, escolteu-se el Casta Diva de Norma, que és d'una bellesa increïble, i l'ària de la Sonàmbula també està molt bé, ara no recordo el nom, però també és una ària interessant d'escoltar. Bueno, doncs este seria el panorama del primer terç aproximadament del segle XIX, i després d'aquests compositors ve la gran figura, sense cap tipus de dubtes, de l'òpera italiana, que és Giuseppe Verdi. Diu així que després d'ells, d'aquests tres compositors, sorgeix un dels majors compositors d'òpera italiana de tots els temps, Giuseppe Verdi, que diu que abans de ser gran compositor va exaltar els ideals nacionalistes de la nova Itàlia que estava sorgint. Este és un tema prou interessant. No sé si ho sabreu, però Itàlia com a país és molt jove, és a dir, apenas té 200 anys. La creació de l'estat italià és del segle XIX, i me preguntareu, bueno, però Itàlia sempre ha viscut gens, ha sigut la cuna del Renaixement i totes aquestes coses. Sí, és aixina. Però fins al segle XIX, Itàlia estava dividida en multitud de xicotetes ciutats-estat. Ciutats molt importants, pues, estem parlant del Vèneto en Venècia, estem parlant de Milà, per exemple, estem parlant, per supost, de Roma en els estats pontificis, però cada una un poquet tenia la seva independència. Aleshores, al llarg del segle XIX, sortís que aquest moviment nacionalista, que d'alguna forma el que busca és la reunificació italiana, o millor dit, la unificació, perquè realment reunificació, podríem dir reunificació des de l'imperi romà, però des d'aleshores sempre havia estat molt fragmentat el que seria el país d'Itàlia. Aleshores, Verdi és un dels més ferms defensors d'aquesta reunificació i, de fet, quan se reunifica el país, ell és nomenat senador, és a dir, ell té una carrera política, a banda de la seva carrera musical, que és molt important, però com diu així al llibre, ell és considerat com un símbol nacional per als habitants de l'època. Visca Verdi era dir visca Itàlia, ja després explicaré per què lo de visca Verdi, que és molt curiós, però per als habitants de l'època i per als habitants d'avui en dia. Realment, alguna de les àries d'òpera de Verdi quasi quasi són per als italians com un segon himne nacional o un tercer himne nacional. Pues, per exemple, la marxa triomfal d'Aïda o el Va pensiero, que també el teniu ahí referenciat en l'arxiu que vos he dit, pues són peces que per als italians són pràcticament el seu acer popular. Bueno, lo del Visca Verdi, vos conto la curiositat. Diu així que, bueno, no ho diu així, però vos ho dic jo, que en l'època havia en Itàlia un bando que era el que volia la unificació i després hi havia un altre bando que volia mantindre aquestes ciutats-estat, val? Aleshores, el bando dels que volien la unificació cantaven o gritaven sempre que podien lo de Visca Verdi, a banda de per reconèixer a Verdi, que era un dels seus, possiblement un dels més coneguts com a partidaris, és que Verdi era un acrònim. Un acrònim és, com diguem, són les inicials d'una sèrie de paraules, en aquest cas d'una frase, que era Verdi és Vittorio Emanuele, re d'Italia.
que traduït seria Víctor Manuel, rei d'Itàlia. I és que ells pretenien, i de fet ho aconseguiren, aconseguir la unificació italiana mitjançant la figura d'un rei, el legítim rei que, vaja, el seu pare tenia que ser Víctor Manuel, que va ser aixina, de fet. Pues per això la gent dia diu visca Verdi i encobertament estava dient visca la unificació italiana, visca el rei, etc, etc, etc. Bueno, òperes de Verdi. Uf, és, tenim un fum perquè entre les coses, per cert, no he ficat encara la biografia. Val. Giuseppe Verdi va ser un compositor que va viure molt de temps. És a dir, va néixer en 1813 i va morir en 1901. Si sou, la resta són 88 anys, evidentment una cosa extraordinària per a l'època. I així teniu el llistat d'òperes, que n'hi ha unes quantes també. Eh? El que passa és que la categoria d'aquestes obres excedeixen molt la dels altres compositors, i ja torno a dir que els altres compositors, fonamentalment Rossini, Donizetti i Bellini, perquè Bellini té moltes menys, pues també són grans compositors d'òperes. Val? Curiositats, abans de parlar, començar a parlar de les seues òperes, pues, pues com una curiositat molt gran és que este Verdi va intentar accedir al Conservatori de Milà per estudiar música i no l'acceptaren. Ahí tenim una foto de Verdi, per cert. I això quasi, quasi és una de les coses que lluny de ser diguem, un demèrit, és al contrari. La música de Verdi és una música molt intuïtiva, una música que és molt fàcil de captar perquè està feta, com us dic, no des del rigor acadèmic, sinó més bé des dels sentiments. Una persona que tenia molta facilitat per a crear melodies que arribaren al cor de la gent, que sabia tocar la fibra de la gent i representar molt bé musicalment allò que volia expressar dramàticament. Això que parlàvem en Mozart de l'adequació de música i drama, en Verdi es dona d'una forma singular. Val? Òperes destacables de Verdi, pues n'haurien moltes. A veure, jo personalment, ja vos dic que la immensa majoria d'aquestes serien òperes que avui en dia se representen i se representen prou, pues des de luego el trio este, bueno, la primera de totes, el primer gran èxit seu és Nabucco, del qual teniu el cor de peregrins. Nabucco, a més, és una òpera que se pot interpretar d'una forma un poquet metafòrica, perquè Nabucco parla de la lluita del poble hebreu que està subjugat al faraó d'Egipte, ¿vale? I d'alguna forma, si uno sap llegir entre línies, podria interpretar que aquest poble subjugat és el poble italià que està subjugat als que no volen la reunificació italiana. Per això aquest cor d'esclaus, el cor del va pensiero, d'alguna forma és el cant de llibertat que volien expressar els seguidors d'esta unificació italiana que vos dit estan personificats en la persona de Verdi. Bueno, estava parlant abans del tríptic o el trio d'obres centrals en la producció de Verdi, que són Rigoletto, Il Trovatore i La Traviata, possiblement tres de les millors obres que escriu Verdi. A mi personalment La Traviata m'encisa, és una obra que és una obra fantàstica. És una llàstima que no puguem estar junts perquè ja vos dic, jo anava a dedicar una classe sencera a veure fragments de La Traviata. De totes formes, després vos donaré una suggerència per si algú se vol animar. Ja vos dic que crec que està en el recurs que vos vaig a proposar després. No perdeu l'ocasió de veure-la perquè és una grandíssima òpera, La Traviata, i vos pot servir per aficionar-vos al món de l'òpera. Bé, després ja, pues, les últimes òperes possiblement també siguen molt bones, les tres quatre últimes, Don Carlo, Aida, que és molt coneguda, esta Aida, a més, va ser una obra en carre, quan se va inaugurar el canal de Suez, que posava en contacte el Mar Roig amb el Mediterrani, va ser una obra faraònica, va costar moltíssims diners, pues el govern d'Egipte va posar en contacte en Verdi per a que fera una òpera per a commemorar aquest fet històric, i va escriure Aida. Va ser una obra que no van reparar en gastos, una obra que és monumental, fins i tot alguna vegada quan se representa se gasten fins i tot elefants en el que seria l'aparataig de l'òpera. Pues, en definitiva, una grandíssima òpera, molt espectacular, però també amb una càrrega emocional i musical molt important. I aquestes dues últimes òperes, Otello i Falstaff, són òperes que sempre que s'allunyen de tot el que més. Otello està basada en el mite de o sea, la, perdón, la, en l'obra de teatre de Shakespeare, ¿vale? I Falstaff
un poquito la obra del doctor Fausto de Goethe, en la que parla del demonio, de cómo una persona que nivela la segunda ánima al demonio, Falstaff es el demonio en concreto. Es una ópera cómica, no se piensa que es un drama, es una ópera cómica, casi comedia lírica, ¿vale? Bueno, sobre la música de Verdi, yo feia, porque tengo que ser unas chulles, ¿vale? Así que cuando parla de Verdi, que junto a Wagner, así está. Son los dos grandes referentes de la ópera del romanticismo, uno a Italia y el otro a Alemania. Los dos autores, digo así, que guarden moltes similituds, no només en lo musical, porque, por ejemplo, este fet que comentaba abans de la involucració política de Verdi i el sentiment nacionalista és una constant que es dona també en Wagner. Wagner també va lluitar per la reunificació del seu país, en aquest cas d'Alemanya, i també va ser un personatge que políticament va ser molt actiu. Val? Bueno, però en el que anem, encara que els dos tenen aquestes similituds, també hi ha diferències. Musicalment, són dos camins diferents en l'evolució de lo que seria l'òpera del romanticisme. Wagner podríem dir que és un revolucionari, és a dir, és una persona que canvia radicalment els plantejaments i, com diu així, segurament el seu llenguatge musical és el que inicia el camí cap a totes les avantguardes que hi haurà al segle XX, fonamentalment a l'atonalisme, la música de la segona escola de Viena, ja parlarem, perdó, en el pròxim tema de això, val? Però, des de luego, tot el tema dels cromatismes, de la dilució de la tonalitat i tot això són idees totes de Wagner. Recordeu el que dijeren també, per exemple, del leitmotiv, de la melodia infinita, etcètera, etcètera, etcètera. Verdi, en canvi, com diu així, també transforma l'òpera. Les òperes després de Verdi no tenen res a veure amb les anteriors, però no trenca definitivament ni és un trencament tan radical amb el que passa. Amb el que fa Wagner. És una persona molt més continuista i, per tant, jo penso que les seues òperes són més fàcils de imbricar dins de lo que seria l'evolució natural de l'òpera. És a dir, Wagner és molt més trencador. Bueno, alguna cosa més de Verdi? Jo crec que no, perquè tampoc és una qüestió de llegar-me massa i crec que m'estic enrotllant massa, ¿vale? Però bueno, seguim. Ja tenim cobert, bueno, se m'ha oblidat de dir una cosa, i és que Verdi, si els tres autors estos, Rossini, Bellini i Donizetti, serien un poquet el primer terç del segle, pues Verdi pràcticament cobrís 50 anys. Si uno mira la llista d'òperes, la primera òpera seua és del 1839, ¿vale? I la segona, l'última del 1893, és a dir, 54 anys de diferència. És veritat que en els últims 20 anys només escriu dues òperes, aquestes dues últimes, però en definitiva, durant tot el que seria la meitat, segon i tercer quart del segle XIX, seria tot polaritzat o centralitzat per la música de Verdi. Bé, i després de Verdi, què? Bueno, doncs després de Verdi, hacia el llibre, es parlen de lo que serien els veristes, val? No confundir veristes en Verdi, perquè no tenen res a veure, val? Bueno, així tenim les òperes que destaquen de Verdi. D'acord? Després escoltarem, bueno, escoltarem, no, vos proposaré algun fragment per a que escolte, val? I després de Verdi, així teniu, per exemple, una fotografia de l'Arena de Verona en una representació d'Aida. Mireu la quantitat de gent que n'hi ha. Això seria l'orquestra, una orquestra de 60-70 músics. Així serien els cors, els figurants, els ballarins, perdó, perquè n'hi ha un ballet, estos serien els protagonistes. És algo monumental. De l'Arena de Verona. Bueno, pues diu així que després de Verdi, posteriorment, sorgís un corrent operístic conegut com el nom de Verisme. I Verisme, que estava dient que no ve de Verdi, sinó de Vero. Vero en italià vol dir veritat, o real. Per això lo del realisme. ¿Vale? Diu així que consistís bàsicament a realitzar representacions de la vida real on són prioritàries les emocions primàries dels protagonistes. Bueno, aquest moviment operístic té el seu paral·lel en un moviment literari, que és el verisme, per així, ¿vale? Diu que el verisme literari és una tendència sorgida entre 1875 i 1896 a Itàlia a imitació del realisme i naturalisme francès. És a dir, que és un moviment que sorgeix a França, en el món de la literatura, i que després s'estén a Itàlia. I ahí són els autors, els compositors d'aquesta època, intenten un poquet agafar aquestes idees. Quines són les idees del realisme? Pues diu així, que es caracteritza per un tipus de personatges, situacions i emocions reals, és a dir, paraula verisme de ahí, de que són en principi
personatges i situacions reals, val? Però que, com diu així, fonamentalment s'ambienten en la vida de les classes socials baixes, és a dir, de gent que té problemes econòmics, que no té massa cultura, que viu, diguem, en les capes més baixes de la societat, i, com diu així, caracteritzades per les trames sòrdides. Jo, en altres anys, posava l'exemple d'aquestes coses que deixen els programes sensacionalistes de la televisió, en el que estan parlant, per exemple, de la crisi econòmica, i quan parlen de la crisi econòmica no busquen una persona, diguem, normal, d'una classe mitjana, ni fins i tot una persona normal, d'una classe baixa, no? Busquen aquella persona de la classe baixa que més problemes té. És a dir, busquen, quan van a entrevistar de lo mal que està passant, o la situació de per exemple, dels desahucios, val? Pues no busquen a una persona que té problemes econòmics i no pot pagar per la roca que sigui. Busquen dins d'aquest tipus de gent que evidentment està passant problemes a la típica persona que té 70 anys, que és una persona major, que té 4 o 5 fills, que un dels fills o això està impedit o que té qualsevol tipus de problemes. És a dir, que es ceben en els casos més extremistes, és a dir, més durs, possiblement per el sensacionalisme que vos deia. Pues algo semblant, evidentment, a un altre nivell, és el que relaten o conten aquests compositors en les seues òperes. D'aquest corrent verista, hi haurien més compositors, però els tres que destaquen són aquests tres que tenim així, que són Ruggero Leoncavallo, Pietro Mascagni i, sobretot, Giacomo Puccini. Destaque a Puccini perquè realment Mascagni i Leoncavallo, que ara que tenen més producció, només han passat a la història per dos òperes. En el cas de Mascagni és Cavalleria Rusticana i en el cas de Leoncavallo és I Pagliacci, els pallassos. No són òperes que estan malament escrites, però jo us dic que són quasi l'excepció dins d'una producció més irregular. Diguem que les úniques òperes que podrien destacar d'aquests compositors. Puccini és un altre cas. Puccini, així sí, té quatre òperes, no, tres òperes, Tosca, La Bohème i Madame Butterfly, però tindríem moltes més que destacar. Bueno, ara després farem un repàs, val? Què dir de Puccini? Pues bueno, Puccini, primer que tot, abans que res, hem oblidat que cronològicament aquests autors, aquests tres autors, val? Correspondrien a lo que seria l'últim quart del segle, des de 1875 aproximadament, fins a final de segle, i en el cas de Puccini allarga aquest moviment fins al primer quart del segle XX. Pràcticament en Puccini desapareix l'òpera, o per lo menos la importància que tenia fins aleshores l'òpera, bàsicament perquè romp un altre espectacle, que és el cine, i sobretot el cine sonor, val? I després de Puccini, realment, a nivell operístic, només destaquen les òperes de Richard Strauss, que ja parlarem més de Strauss en el segle XX. Val? Bueno, pues, tornant a Puccini, pues estava dient, anem a buscar el que es comenten de Puccini. Naix en el 58, mor en el 24, i així tenim el llista d'obres de Puccini, començant per una primera que té 1884, que seria Le Billy, fins a l'última, que és inconclosa, que és Turandot, que mor en 1926 i la deixa inacabada. Bueno, doncs en tot aquest temps no escriu massa obres, realment, si compareu la producció de Puccini amb la producció, per exemple, de Rossini, o per supost la de Donizetti, pues és molt més curta en quant a varietat. Val? És veritat que ell també té molta música instrumental i sobretot música vocal que no siga pròpiament esto òperes. És veritat també que té unes quantes òperes, mireu, que estan inacabades, perquè ell començava amb els projectes però no acabades. Però, des de luego, jo crec que no n'hi ha així cap òpera que avui en dia no es represente i es represente prou. I n'hi ha, des de luego, grans obres mestres, Manon Lescaut, La Bohème Tosca i Madame Butterfly, per supost. Després La Fanciulla del West, que és un tant exòtica, val? I finalment les últimes, Il Tríptico, que realment són tres òperes, Il Tabarros, Angelica i Agnès Kiki, i per supost Turandot. Bueno, per què destaca tant Puccini? Pues Puccini podem dir que és
El que mayor, posiblemente el compositor de toda la historia, ojo, de toda la historia, que mejor imbrica drama y música. Es decir, las seues óperes tienen una continuidad dramática tan increíble que es muy complicado. Y eso es un problema que tienen muchas veces las casas discográficas. El tallar un aria y extraerla de lo que sería el contexto. Es decir, evidentemente las arias están muy bien escrites y pues cuando tú les sents, por ejemplo, la lucha van les tele, que después vos se recorre Maná o alguna mes, son grans àries, però realment quan tenen tot el seu sentit és quan tu veus l'òpera sencera. Són òperes que la veritat és que se passen molt ràpidament. Jo he tingut la sort d'escoltar alguna d'elles sencera i la veritat és que se passen molt ràpides i és per això, perquè realment és com tot molt natural, és dir, no és com en alguns casos que tu veus alguna òpera i veus que la música està un poquet fica en calçador, no? Així sembla que sigui tot molt natural. I personalment, si teniu oportunitat, perquè a més és molt curteta, vegeu ja en Esquiqui, val? Lo del qui era Esquiqui ja sé que té la seva gràcia, val? Però bueno, és una comèdia i és molt graciosa. Està parlant de dos enamorats que es volen casar, però resulta que necessiten l'aprovació del pare. I, de fet, hi ha una àrea que és fantàstica, que és l'Omio Babino Cano, Omio Babino Caro, on la filla li demana al pare el consentiment, este no dona el consentiment, però resulta que se mor el pare. I diguem que és tota una comèdia en torn a com oculten lo de l'amor per a que no parega que ha sigut ells els assassins. Bueno, és molt divertida, jo vos dic que, a més, molt curteta, d'unes 3 quarts d'hora, una cosa així, és quasi, quasi com una zarzuela. Aleshores, teniu oportunitat, vegeu-la perquè se riureu molt. Bueno, pues vos diria que la música de Puccini està molt ben feta perquè s'implica molt des de l'acció dramàtica. Alguna cosa més que vos volia dir de la música esta és que està molt ben orquestrada per algun puesto. Sí. Ah, sí. Molts dels seus conceptes musicals van ser després adoptats per el cinema. És a dir, que va ser un compositor molt imitat per el món del cine. També és veritat que en els inicis del cine pues, un poquet és la música que està sonant. Recordem que mor en 1924 i el cinema se'n comença en 1927 o 29, d'acord? I és cèlebre l'anècdota d'algun director de cine. Estava buscant un compositor per a les seues pel·lícules, ara no recordo quin era el director. I sembla ser que un dia en els estudis de Hollywood escolta una ària i va dir: "Esta música es la que vull jo per a les meves pel·lícules. Necessite que contacteu amb el director, amb el compositor, per a que treballi per a mi." Clar, el despago d'este home va ser quan li van dir que és que ese compositor ja s'havia mort i que no podia escriure per a ell perquè era Puccini. Bueno, pues jo crec que és ara el llibre, jo crec que no contaran moltes més coses al llibre. Després ja està el lead, que ja l'havien donat, val? Aleshores, ara lo seu seria escoltar música. Evidentment, no crec que tinga molt de sentit que jo ara comenci així a escoltar música i que us ho vaig a contar, perquè a més és que no sé quant temps portem, a veure que ho veig. Portem ara mateix a mitja hora, jo crec que està més que bé com a explicació, per favor. Bueno, he fet un poquet tard, però no ho petxeu tot de tiro perquè se podeu morir de lo pesat, perquè estic sentant un rotllo jo hasta allà. Bueno, a lo que anem. Tornem a... Ah, sí. Os estava comentant que ara estic... Sí. Va. Vos he fet un arxiu que també vos l'he pujat a Aules on estan alguns dels fragments que jo vos recomano escoltar de totes les òperes italianes d'esta època. És a dir, pues, per exemple, l'Obertura de Sevilla, el Flamenco Fatuo. Està indicat el fragment, l'ària o l'obertura o el que siga, val? Que vos recomane, l'òpera a la qual pertany, evidentment el compositor està dalt, i després tenim un enllaç a YouTube. En alguns casos, fins i tot, pues, començant en un moment determinat, vos diu que escolteu a partir del segon 57, o, per exemple, així, a partir del minut 2:38. Bueno, pues, és tan senzill com punxar així, i si punxeu així, a veure si no funciona la cosa, tu li dius que permitir, i entonces des de que veus, entres a YouTube i This is not automàticament juggling. This is trobes, called evidentment, misdirection. els anuncis
y automáticamente ya aneo al fragmento. Entonces, eso es lo que va a pantalla completa. Y ya tenéis, en este caso, la abertura del Barbero de Sevilla, ¿vale? Bueno, pues yo os aconsello que si tenéis temps, que van a útil entre temps, que se escolteu els fragments poquet a poquet. Yo creo que igual hasta que trobeu gust. Bé, a banda de això, veureu que també... A veure com està la cosa que para això... En les recomanacions, també teniu, en algun cas, el simple vídeo Jaime Altozano. Vosaltres sabeu que Jaime Altozano este alguna vegada pues, l'heu ficat en classe, és un youtuber que es dedica al món de la música, té vídeos molt variats, i en concret, per exemple, este que vos fiqueix casi, és un vídeo que va fer sobre una escena molt coneguda de Luchi de la Mermur, on ell l'explica, a més així crec que parla en la cantant que canta esta escena, i ella explica pues, tot el que ella sentís quan canta, com creu que el compositor, per què ha fet el compositor determinades coses, està molt interessant. I a banda de tots aquests vídeos, ja vull dir que n'hi ha molts vídeos, i a més n'hi ha alguna activitat que us he proposat que està relacionada amb aquests vídeos, ¿vale? Pues resulta que este Altozano también, estos días de cuarentena, pues se ve que el chico está aburrido y está haciendo unos vídeos, en concreto el vídeo que va a hacer a ir, ¿vale? O después a ir, no sé, yo lo he visto Wii. Pues resulta que a partir del 7 minutos, está divertido porque es entretenimientos musicales en época de cuarentena, ¿vale? Pues bueno, ni en primer dos propostes que yo no voy a comentar, pero esta última sí, porque nos diu que la pàgina web del Teatre Real s'ha obert al públic i podeu escoltar totes les òperes que estan ahí durant 15 dies. És molt interessant. Bueno, vos deixo en Jaime Altozano, este és com són 5 minuts i que igual ho deixo tot. Vale, pues escoltem. Es una cosa muy chula, esto no está sponsor, ¿vale? Y es que la plataforma My Opera Player de Teatro Real, en la que hay un montón de óperas de Teatro Real, creo que está empezando a ver algunas del Liceu de Barcelona y demás teatros, va a dar 15 días gratis por todo esto que está pasando el coronavirus para que quien quiera pueda ver ópera gratis en casa, empezando ahora mismo. Yo es una plataforma que conozco, en la que hace poco me vi La Traviata, y si queréis empezar a ver ópera, es el momento. Una de las cosas que a mí me gusta de ver ópera en televisión, que sé que para muchas personas seguramente sea un sacrilegio, es que ves los subtítulos muy bien, porque están por encima de la acción y la ópera. Pues normalmente está en italiano y en alemán y en francés. Y si es la primera vez que ves una ópera, los subtítulos son muy importantes. Son básicos. Yo di que son básicos, ¿eh? Consideréis que cada vez menos importantes cuantas más veces la veis. Dependiendo de tu capacidad para recordar cosas, también te lo digo. Hay una versión de La Bohème, Tosca, Don Giovanni... ¡Lucia! ¡Está Lucia! ¿Os acordáis de Lucia di Lammermoor? Que el aria en la que canta sobre Edgardo, su amante, luego la usaron en El Quinto Elemento para el alienígena azul que canta. Lo que pasa es que luego al alienígena azul se le va la pinza y empieza a cantar una especie de Beyoncé meets Hatsune Miku. Pero aquí cuando el alien canta lo de Edgardo, mola porque es como muy futurista y tal, y están ahí en una nave espacial, pero la historia en realidad va de una familia escocesa del siglo XVIII que están en un castillo y unas movidas, y como que de pronto está ahí el alien cantándolo, no sé, me hace gracia. El anacronismo. La Traviata mola, porque en La Traviata al principio empiezan con un baile, vamos, con una especie de cóctel de fiesta, y cantan la canción esta de Brindemos, Brindemos, que es como muy conocida, a ver si la encuentro. Es como muy al principio. Esta. Esa también la tengo referencia en los archivos que vos decís aquí. El que passa és que aquesta és la versió del Teatre Real, que està molt bé, per cert, eh? La teniu, aquesta és l'òpera sencera, i el que té és que podeu anar a qualsevol part de l'òpera i dir, pues mira, vull que escoltar este trosset, vull que escoltar aquest altre, val? Suposo que això ho coneixereu tots. ¿Sabéis que La Traviata, que significa La Extraviada o algo así, va de una cortesana que se enamora de un hombre burgués o noble, alguien con power, y en un movimiento que no sorprende a nadie, ella acaba muriendo de tuberculosis, que es lo que vimos en el vídeo de ayer, que un es que ayer va a hacer un vídeo sobre la tuberculosis, en concreto va a hacerlo sobre Chopin y como en Chopin que muere de tuberculosis. Bueno, está bien, porque este que digo, os di que este, como está hablando de nuestro amigo el coronavirus, pues va un poco de niña santa a ese tema, ¿vale? Cuarto de la población se moría de tuberculosis. Espérate, a ver si no se muere de tuberculosis. Vamos, estoy casi seguro. Si sí, alguien se muere de tuberculosis. En una ópera es de tuberculosis. O de sífilis. De sida, ¿no? Porque el VIH todavía no había dado el salto de los chimpancés a los humanos. Eso sí lo sabemos. Sí, consumption. Aquí lo pone.
con Samsung es como se llamaba la tuberculosis, porque te consumes, porque empezaban como a adelgazar mucho y se quedaban escuálidos y se consumían. Pues podéis ver la traca. Ah, como Cheo, el altozano también te fabus de la Wikipedia. El pasaje en la fe en inglés directamente y yo la fe en castellano, verá que la puedo buscar vosotros, ¿eh? Por ejemplo, la Traviata empieza con un hit, porque empieza con ese momento en el que todos cantan eso, que es muy famoso. Tenéis la Bohème, de la Bohème también tengo un vídeo, podéis ir a verlo. Podéis ir a ver mi vídeo de la Bohème y ver la Bohème. Podéis ir a ver mi vídeo de Lucía. Este creo que también voy a ver humana yo. Lucía y ver Lucía. Vamos, es que la gracia extra es que la producción que tienen aquí de Lucía de la Mermur es en la que en mi análisis yo entrevistaba a Javier Camarena y a Lisette Oropesa. Me encanta en esta escena final que ya te decía, donde él se entera que ella murió. Que son los intérpretes de esta producción que tenéis aquí. O sea, es esta es grabación de esa interpretación. Es muy guay. ¿Qué más cosas hay que pueda ser así como guay para introducirse en la ópera? ¿Brokeback Mountain? ¿Cómo que Brokeback Mountain? ¿Hay una ópera de Brokeback Mountain? Sí, ahí no lo sabía, pero yo sí que lo sabía, ¿eh? Esta es sobre la película esta de los dos vaqueros que son homosexuales que literal en, creo que mañana unos cuantos Oscars fa un Sanz, pues ya han hecho una ópera sobre ella. Una cortesana del siglo XIX cantando ópera, sí. Unos cowboys cantando ópera, me resulta cuanto menos raro. Esta, no te digo yo que no se beneficiaría de otra producción. O sea, es que... Hay una cosa importante, que hoy en día encara se fan óperas. Evidentemente no tienen la repercusión que tienen las óperas de antaño, ni tienen el público que tenían las de antaño, ¿vale? Pero encara se fan óperas. Y esta, por ejemplo, es del 2000 y... 2010, una cosa así, es muy reciente esa ópera. El tema cowboys cantando ópera, a mí... me rompe la inmersión. Y me he visto a valquirias alienígenas caminando en tronos con ruedas, ¿vale? Ahora viene un momento muy interesante en el que el mundo virtual va a crecer cada vez más, porque como el mundo real desaparece, pues va metiéndose en el mundo. No desaparece, está en cuarentena, pero no desaparece. El mundo virtual, y de pronto, pues hay varias productoras que han anunciado que van a estrenar películas grandes, como las salas de cine están cerradas en muchos países del mundo, pues van a empezar a estrenarlas online. Estrenos online de películas top, de películas grandes, eso es lo nunca visto, eso es muy exciting. Eso es una cosa que Netflix ya lleva haciendo la leche de tiempo, pero de pronto esta crisis está como empujando a la modernización. ¿Cuántas de estas cosas, cuántas de estas costumbres, como a lo mejor no darnos la mano, se nos van a quedar después de que esto desaparezca? Porque es que si después de superar esta primera oleada y bajar la intensidad de las medidas de aislamiento, viene la temida segunda oleada y hay o que volver a encerrarse o cualquier cosa en otoño, pues esto puede acabar yendo para largo. Y puede haber muchas cosas del día a día que queden afectadas ya para siempre. No sé si a vosotros también nos pasa que de pronto en Instagram todos son directos, porque está todo el mundo en directo, porque es como vamos aquí a pasar todos la tarde. Instagram se ha convertido en una especie de plaza, en una especie de sitio, más de lo que ya lo era, en el que están todos ahí con su movida, ¿no? Y dices, ¿cuánto de esto va a quedarse? Eso es muy interesante. Por el momento, se quedan las tres cosas que os he dicho en la descripción. El vídeo de Jali de Friends with Robots, el reto que lanza Pablo Abarca de tocar Tubular Bells, y el contenido de Teatro Real, que es gratis durante 15 días con el código Ópera en casa. Eso es lo que os voy a mostrar, ¿eh? Que al final estaba un poco divagante ahí, pero bueno, lo importante es que se entregó la página web de Teatro Real en este código, Ópera en casa, tenía acceso durante 15 días a todos los continguts, y ya os di que tenían moltes óperes, y ya os di que moltes de las que en parla avui están ahí. Si no, que ánimo, escolteu-lo, bueno, que torni yo así. Ahora ya vaig a tancar yo el tema, porque creo que ya vos han dado la paliza més que suficiente, hombre. Es que... ¡Ah! Ya estoy yo. Bueno, pues res, que esperen a ver según más a pesar. Ha sido el primer vídeo y eran cosas pues que encara pues los nervios y estas cosas igual se noten. Yo espero que el próximo vídeo que pasa es un poco mejor. Y atensa a aules, porque igual esta semana vos mané una propuesta que igual vos resulta interesante. Una otra cosa, teniu también penchat en aules las actividades que teniu que hacer respecte a lo que hem explicat avui, val? Que és l'activitat setmanal. Bàsicament va ser resumir el que hem llegit al llibre, eh? I després una activitat voluntària que crec que està molt bé. Primer escoltar-se les òperes, els fragments d'òpera, perdó, que vos he donat, i bueno, llegiu-lo i ja me contaré. En fi, no us canseu més. Gràcies per tot i hasta la propera.